Aquesta exposició mostra com aquell saber fer que en el sector de l'automoció havia anat quallant a Barcelona en el primer terç del segle, des de la Hispano-Suïssa, l'Elizalde, anaven fent cotxes diversos i amb una certa empenta. Després de la guerra, aquest saber fer va permetre superar la tragèdia i Barcelona, malgrat que l'estat franquista mirava més aviat desindustrialitzar-la, aquest saber fer va comportar que Barcelona es rellança i rellançant-se a Barcelona es pot rellançar Catalunya. En aquell moment de finals del 40 i inicis dels 50, la manca de mitjans de transport va portar a idear que no només les motos, que podien fer unes certes funcions, sinó que també amb tecnologia de moto es podien fer un seguit de cotxes molt petits, que per això es diuen microcotxes, i aquests microcotxes van tenir un paper mentre, diguem-ne, no hi va haver-hi la possibilitat de reprendre la gran indústria automobilística i van mantenir els tallers actius, van mantenir l'enginy, per això parlem d'enginy de postguerra, i van ser molt útils a tot un seguit de persones, perquè en el cas d'Auto Nacional va ser l'empresa que va fer el biscúter i hi van haver-hi una pila de milers que van circular. Aquest tipus de vehicles els vaig començar a col·leccionar als 18 anys. A casa meva teníem una ferrovelleria, desgossàvem cotxes i cada vegada que venia un cotxet d'aquests, ja des dels 14 anys, a mi em feien pena, perquè els trobava molt coquetons, molt macos i em feien pena. És igual que pensava jo que era igual que matar una persona jove, no? I a més, clar, el valor comercial era petit perquè pesen poc i jo pensava que es tenien de guardar.